Aquesta clàusula la considerem important, fa referència a l'ús del correu corporatiu, privat, eines informàtiques en general, així com els mòbils privats, personals, etc. Llavors, aquí primerament el que volia comentar és que probablement dels aquí presents els vostres treballadors en algun moment determinat durant la seva jornada laboral heu vist que està fent ús del mòbil, està accedint a pàgines o continguts d'internet que no són de contingut laboral, d'acord? O està fent algun tipus d'utilització del seu correu privat o personal per fins personals en aquest sentit, que tampoc té a veure amb el que és la seva relació laboral. Llavors, la problemàtica aquí esdevé quan el seu ús esdevé inadequat. Per què diem això? Perquè ens podem trobar en una situació, per posar un exemple, que un treballador que treballa en el comerç entra un client a una tenda i aquella persona està mirant el mòbil i la persona en qüestió està esperant que l'atenguin, no? Doncs aquests fets perjudiquen la imatge empresarial. És a dir, si jo vaig a una tenda i espero que m'atenguin i veig que una empleada està mirant el mòbil, doncs lògicament això dona indicis de poca professionalitat i, per tant, danya la imatge de la nostra empresa. Pot ser una problemàtica de productivitat i de baix de rendiment. És a dir, si jo estic dedicada a mirar certs continguts o els mòbils o whatsappejant, evidentment tot això ens perjudica. Poden donar-se temes de distraccions. I què vol dir temes de distraccions? Doncs que potser el propi treballador pot tenir un accident laboral. Em poso en els pitjors dels casos. Però imaginem, un operari està fent una tasca complexa i està fent una visió en el seu mòbil i pot tenir un accident per això, per un tema de distracció. Per tant, tots aquests temes s'han de regular, d'acord? Llavors, aquesta regulació la podem fer mitjançant una clàusula. Llavors, això el que fa és crear un millor ecosistema entre empresa i treballador i que hi hagin certes limitacions. I és un tema que considerem important en aquest sentit i que el treballador sempre haurà de conèixer prèviament. És a dir, jo no puc controlar si prèviament no he informat en aquest treballador. I això és molt important. Per què? Perquè no tindrà cap tipus de validesa legal. Sempre s'ha d'informar el treballador prèviament dels controls que l'empresa efectuarà sobre ells. Aquest control està tipificat en l'Estatut dels Treballadors, que ho teniu aquí en pantalla, del control i vigilància de l'ús de les eines informàtiques, el 20.3, i per tant l'empresa té aquesta potestat de poder controlar i posar certes limitacions en els usos d'aquestes eines informàtiques. D'acord? Un altre tema que està a l'ordre del dia de molts empresaris, sobretot per empresaris que tenen perfils com comercials, transportistes, viatjants, venedors, el treballador necessita de la seva eina principal, que és el vehicle. És a dir, si jo soc treballador, soc mecànic i m'he de traslladar a visitar un client, doncs el meu carnet de conduir és un requisit imprescindible per desenvolupar la feina. Llavors, això també ho podem regular mitjançant la clàusula contractual, exigint al treballador la possessió del carnet en tot moment. Llavors, la sentència que teniu en pantalla, la 276/2017, comenta dues vies possibles en cas d'aquesta pèrdua. Fa dues distincions. I amb això què vull dir? Vull dir que hem de diferenciar quan el permís de conduir es suspèn de forma temporal de quan es suspèn de forma indefinida. Si es suspèn de forma temporal, això què vol dir? Vol dir que jo faig una irregularitat de tràfic i em diuen et suspenc el permís de conducció durant 4 mesos. És a dir, el treballador durant aquest període no tindrà accés al seu carnet de conduir, però passats 4 mesos el torna a recuperar de forma automàtica. Doncs en aquests casos les empreses poden crear una clàusula especificant que durant aquest període el contracte de treball es podrà suspendre. És a dir, és una eina que ens facilita evitar costos innecessaris de cotitzacions, de reubicar-lo en un altre lloc de treball i, per tant, d'estalviar-los diners. Que a vegades per desconeixença això no s'utilitza i és una eina que considerem important. De totes formes, de l'altra contrapartida, si el permís de conducció ens el retiren de forma incerta, és a dir, ens penalitzen i no sabem quan el recuperarem perquè hem de passar un examen de conducció, en aquest cas podem fer ús de l'acomiadament objectiu
per inaptitud sobrevinguda, d'acord? Que és una altra via que tindrem opcions d'acomiadar el treballador. Un tema molt important també comentant aquí és que sempre hem de mirar prèviament què diu el nostre conveni col·lectiu. És a dir, això podem contemplar sempre quan el conveni col·lectiu no prevegui alguna cosa diferent. I per posar un exemple, tenim el conveni del transport que sí que contempla què hem de fer en el cas que un transportista perdi el carnet de conduir durant un període inferior a 6 mesos. Ens comenta que hem de reubicar el treballador en un altre lloc de treball. I amb això què vull dir? Que evidentment, el que deia l'Alba, hi ha l'Estatut dels Treballadors, però tenim conveni col·lectiu. I si el conveni col·lectiu estableixen millores, que normalment afavoreixen el treballador, doncs hem de regir-nos pel que diu el conveni col·lectiu. I això és un tema que, sobretot, sempre, depenent de cada sector, cada empresa, cada casuística, s'ha de mirar bé abans d'incloure la clàusula de contracte. D'acord? Molt bé. Doncs, en aquest punt, per mi una de les clàusules més importants de totes és el tema de la pèrdua del permís de residència i de treball dels treballadors. Aquí, dir-vos que totes les persones que no siguin de la Unió Europea tenen que tenir un permís de treball i residència. D'acord? Llavors, és molt important que abans de l'inici del contracte jo verifiqui que aquella persona disposa de l'autorització per poder treballar a la meva empresa. I això ho dic perquè poden haver restriccions i limitacions. Poden haver restriccions sectorials, territorials, i llavors això s'ha de mirar molt bé, perquè a vegades no es pot fixar si aquella persona pot treballar o no, i això és imprescindible. Però no només això. Amb això vull dir que durant tota la vigència del contracte, el treballador ha d'estar en possessió de l'autorització vigent i favorable. I la responsabilitat d'aquesta verificació recau sobre l'empresa. És a dir, que l'empresa ha de controlar tota la vida laboral d'aquell treballador que estigui en possessió correcta de la seva autorització de treball. De no fer-ho, imaginem, jo contracto un treballador, a l'inici del contracte, tot està perfecte, i me n'oblido. Me n'oblido i jo el vaig contractar, estava en possessió de res més. Doncs si ve una inspecció de treball a casa vostra i veu que aquella persona, ja sabeu que quan ve una inspecció de treball, doncs el més habitual, sol·licita els DNIs, els NIEs i ells fan les seves comprovacions. Doncs imagineu que aquesta persona esdevé que no té el permís de residència i treball vigent. Què passa? Doncs que teniu una sanció molt greu, tipificada a la LISOS, per imports mínims de 10.000 euros. Llavors, nosaltres aquí a les empreses el que recomanem sempre és portar un control exhaustiu per evitar totes aquestes incidències. Llavors, quina fórmula de control tenim nosaltres o què aconsellem a les empreses per tal de tenir-ho al màxim controlat possible? Doncs bé, primerament, el que recomanem sempre és enviar un burofax, 60 dies abans del venciment de la seva caducitat, requerint al treballador que ens aporti la renovació, la sol·licitud, i una vegada resolta, que ens aporti la targeta en vigor. De no fer-ho, i aquí vinc amb el tema de la clàusula, el que fa la clàusula és exigir en tot moment al treballador que ens aporti la documentació vigent. De no fer-ho, evidentment tindrà conseqüències i la conseqüència serà o la suspensió del contracte de treball fins que ens acrediti la renovació i, per tant, la resolució favorable, o un cop passat 90 dies des de l'extinció del seu permís de treball, que faria la renovació, faríem l'acomiadament objectiu per causes també d'inaptitud sobrevinguda. Serien 20 dies també. La llei no preveu poder acomiadar el treballador per causa disciplinària sense indemnització. I això és un tema també que crea incontrovèrsia amb les empreses perquè ens diuen, ostres, però si ha perdut el permís de treball, això és un tema que això no... Per què li he de pagar? És a dir, he de pagar una indemnització? Doncs sí, la resposta és sí. No podem incloure cap clàusula que eximeixi de pagar-li cap tipus d'indemnització. Es regula la llei en aquest sentit amb els 20 dies per any treballat. Doncs això és el que comentàvem de l'extinció. Un altre punt a comentar és el tema de la imatge, la higiene personal i el vestuari a la feina. Com a empresa, la nostra tendència, evidentment, és donar una imatge de professionalitat
seriositat i rigorositat, d'acord? Llavors, segons quins perfils tinguem a la nostra empresa, pot esdevenir important la forma de vestir de les persones, per donar aquesta imatge que comentàvem anteriorment. Doncs bé, això es pot regular també amb clàusules addicionals, dient quina tipologia de vestuari és necessari per desenvolupar la nostra feina. Així mateix, podem donar uniformes de treball. En el moment que nosaltres donem uniformes de treball, esdevé una obligació pel treballador de portar-lo i, per tant, en cas d'incompliment, aquest treballador podrà ser sancionat. Sempre, i això també és molt important, hem de garantir uns mínims de les persones. És a dir, hem de preveure el dret de la imatge personal, drets ideològics també, no els podem vulnerar, ja ho sabeu que això és un tema també molt important, però dintre d'aquestes especificacions l'empresari té el poder de direcció i de poder instaurar protocols que el treballador pugui anar a seguir. I això és un tema important. Igualment també podem donar a conèixer la importància dels EPIs i en quant a temes de prevenció de riscos laborals. Els equips de protecció individual, que s'usin de forma coherent, que no hi hagi un desgast, que els cuidin. Tot això també es pot tipificar i es pot regular perquè l'empresari tingui més eines de control en aquest sentit. Aquí veieu el tema de no complir les normes d'uniforme o vestuari que comentàvem. Pot esdevenir acomiadament disciplinari per no complir amb les ordres de direcció de l'empresari. I, tornant al que dèiem, que això és important, reitero, el dret a la pròpia imatge, la no discriminació per raó de sexe, integritat moral i la llibertat ideològica que comentàvem. A nivell de resum, una mica entrant a el que havia dit l'Alba inicialment, diferenciar, què incloem al reglament intern i què incloem en les clàusules addicionals als contractes. Doncs bé, el reglament intern regula la normativa general entre empresa i treballador. I normalment aquí s'inclou temes que queden al lliure arbitri de les parts o que no han quedat regulades a la llei expressament. El fet de plasmar-ho en un document, que aquí podem incloure moltíssims temes, com seria el tema del registre d'hores, les pautes a seguir, si poden fumar, el tema de fumar, que també a vegades està a l'ordre del dia, que no es pot fumar a les instal·lacions, certes restriccions i conductes que faran que creïn un millor ecosistema i un millor funcionament empresarial. Llavors, també dic que el reglament intern és una bona eina de recursos humans perquè és un document que ha de recollir tota la normativa d'aplicació a tots els treballadors i d'aquesta manera dona una serietat, una imatge de noves incorporacions també que puguin venir. I és una eina de control, sobretot per a aquelles empreses que van creixent a poc perquè les pautes es van traslladant a tots els treballadors i d'aquesta manera tots segueixen les mateixes pautes, que si no després poden haver certs descontrols, un treballador fa una cosa, un altre en fa una altra i això és molt important. En quant al tema dels contractes de treball, com dèiem, si el reglament intern aplica a tots els treballadors, les clàusules de contracte apliquen a treballadors individuals. I això és important perquè jo no he de posar, per exemple, la clàusula que dèiem abans de la vigència del permís de treball si realment aquella persona no és estrangera, no té cap sentit. Per tant, les clàusules addicionals dels contractes aniran únicament a aquells perfils determinats que jo vull que afectin únicament, com serien principalment les que ha explicat l'Alba. Per tant, en conclusió, establir un reglament intern és molt senzill, us animem a que l'instaureu i és important el que dèiem per tenir-ho tot controlat i poder establir aquestes millores que no creïn conflicte entre malentesos entre empresa i treballador. Llavors, per últim, volíem comentar de forma breu el que veieu en pantalla sobre el registre de la jornada laboral, que ja sabeu que des del 12 de maig està vigent. Des d'aquí Tax Figueres dir-vos que ens estem trobant en inspeccions de treball referent a aquesta temàtica i recordar-vos que no s'estan centrant únicament en el tema de que s'estigui registrant correctament l'hora d'entrada i de sortida,
I amb això què vull dir? Doncs vull dir que s'estan fixant entre, si s'efectuen correctament els descansos entre jornada i jornada, de les mínimes dels 12 hores entre jornada i jornada, descansos setmanals, i estan posant molt d'èmfasi a que es vigili amb la jornada laboral anual. És a dir, per què? Perquè si fan més hores, doncs uns mesos ja sabeu que es poden compensar, però al final el que determina si és hora extra o no és a còmput total. Per tant, això és un tema molt important, d'acord? Llavors, no sé si vols comentar tu. No, sobretot si a la pràctica això és el que més nosaltres tenim. A més, aquestes són les preguntes freqüents que vam voler posar, en el seu moment ja ho vam repartir, però potser per fer una pinzellada del final, el que són les 3 preguntes més recurrents que ens fan, l'article en concret el que t'exigeix és que tu, això des del 12 de maig ja és obligatori, el que tu has de registrar és l'inici i la finalització de la jornada. Els descansos, doncs, si es pacten individualment o de manera col·lectiva, si hi ha representants dels treballadors, no caldrà registrar-lo sempre quan es pacti, doncs que, escolta, jo tinc una hora de descans i davant de, si no registres, s'entén que hi ha aquesta hora dins. És a dir, l'article no exigeix que el descans es registri. Ara bé, si tu el vols registrar, com a empresa tu obligues a que els treballadors ho facin, doncs s'haurà de fer, però no és obligatori. Si hi ha representants dels treballadors a l'empresa, el que et diu l'article és que cal pactar-ho, cal negociar-ho almenys amb ells i intentar arribar a un acord, i si no és possible, abans de que tu tinguis muntat aquest registre, que ja hauria de ser a data d'avui, donar audiència en els representants perquè ells diguin la seva i donin les seves consideracions. I per últim, no menys important, és el tema de que el registre doncs, ha de ser fiable i modificable. És a dir, diré més, creïble. És a dir, els registres manuals, que hi ha moltes empreses que duen a terme de 9 a 16 hores, a 18 hores, que cada dia estan clavats, doncs un inspector de treball podrà posar-ho en dubte, encara que estigui firmat per, és a dir, llavors hi ha empreses que també ens han dit que potser modifiquen l'hora d'entrada si són via informàtica o que poden tenir accés. Llavors el que es diu és que fins ara els pèrits informàtics acompanyaven moltes vegades inspectors d'Hisenda i els inspectors de treball no anaven acompanyats d'aquests pèrits. El que ressona una mica és que amb el lío aquest del registre de jornada i que moltes vegades es registra via informàtica, doncs podran venir acompanyats de pèrits informàtics, els quals podran evidenciar si ha sigut manipulat o no aquest registre. És a dir, que de cares a la galeria posi una hora, però després si l'empresa ho ha modificat a posteriori ho puguin veure.